Hola! Avui us explicarem aquest conte Mhm. que a mi m'encanta. Molt bé. Com es diu? Tothom badalla. D'Anita Wittgenstein. Ui. Combel. De l'editorial Combel. Molt bé. Començo jo a passar pàgines. Vale. Sí? Tothom badalla. Editorial Combel. La gateta té son. Ho veieu? Quina colla de dents que té. Mireu com badalla. La serp també badalla. Però quina llengua més divertida! Es troba cansat l'orrentador? Oh, sí! Mireu l'orrentador com badalla. Quina colla de dents i quines boques més grans. Ui! El conillet, badalla silenciosament. Ja està badallant aquest conillet, Sí. Però quines dents més divertides! Que mono, per favor, Sí. que mono. Mira, el porquet ja està badallant. El porquet badalla sorollosament. Gruny com una mala cosa. El porquet es troba molt cansat. Ai, el porquet. El cocodril, quan badalla, ensenya totes les dents. No em mosseguis, L'hipopòtam... Mentre sona mi fins i tot. Sí, de tants badalls, Sí. L'hipopòtam també badalla 3 vegades. A veure com ho fa. Que jo també badallo, Mare meva. Jo també. Au, cap al llit, guineu àrtica. Veieu com badalla la guineu àrtica? Quines dents més punxegudes. És maca, La tortugueta badalla molt a poc. La tortugueta està a punt d'anar a dormir. Nyam, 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 els menjaré. I el nen petit? També està a punt d'anar a dormir, el nen petit? Oh, sí, un altre badall. I apa, a dormir s'ha dit. Mentre són de veritat. A veure. Ai, quina boqueta. Què? Xiu-xiueja el mussol. Tots estan dormint. Sí, mireu, estan tots adormits. El porc, el cocodril, el nen. Tots dormen. El cocodril, el porc, bueno, tots. Bona nit. Tots dormen. Bona nit. Bona nit. Adeu. Adéu, bona nit. Aquest conte ja s'ha